La nevada d'aquest matí a Terrassa no ha sorprès ningú, però sí que ha trasbalsat l'inici de la jornada. I és que els primers flocs han començat a caure abans de les 7 del matí i ben aviat una extensa capa blanca ha cobert parcs, teulades i cotxes. A mesura que avançaven les hores, la neu ha anat agafant a bona part de la ciutat, amb uns gruixos inicials de 5 centímetres que més tard s'han anat incrementant. Primer a les zones més altes i després s'ha estès a la resta de barris. Amb tot, la situació ha estat de certa normalitat durant bona part del matí. Els desplaçaments a l'interior de la ciutat s'han produït sense gaires problemes i on sí que hi ha hagut afectacions ha estat a les urbanitzacions. Els autobusos han mantingut el servei i només dues línies, la 5 i la 12, no han pogut accedir a les parades de Campalet de Vistalegre, Can Gunteres i Can Tries. Les principals vies es mantenen obertes i també està garantit l'accés per carretera a l'Hospital de Terrassa. Tots els parcs i espais públics estan oberts, així com també els equipaments municipals. I pel que fa a les escoles, s'han obert tots els centres d'ensenyament, però alguns han decidit derivar els alumnes a casa. Tot i que no cal destacar incidents rellevants i davant la possibilitat de complicacions, l'Ajuntament de Terrassa manté l'alerta a la ciutat pel temporal de neu, amb previsió de l'empitjorament de les condicions meteorològiques aquest vespre. Les temperatures poden baixar amb l'entrada de vent del nord a partir d'aquesta tarda. Els serveis municipals treballen per garantir la normalitat. Hi ha dipòsits de sal repartits per diversos punts i oberts per a ús públic. El subministrament d'aigua i electricitat estan garantits a hores d'ara a tot el municipi. Tot i això, podria ser necessari prendre mesures davant les possibles glaçades de canonades. La principal recomanació és evitar els desplaçaments innecessaris i no utilitzar el vehicle privat.